Gràcies. Compartim la proposta que fa el president Montilla, però volem aprofitar la vintesa per a parlar un poc del maltracte que és quant a inversions que patim els valencians de nou. Fer una comparativa, en els pressupostos generals de l'Estat del 2016, el Museu d'Arte Contemporani Reina Sofia tenia un pressupost dels pressupostos generals de l'Estat de 36,6 milions d'euros. Per a la compra de material d'obres d'art per a Arco, 250.000 euros. Per al Museu Nacional d'Art de Catalunya, 2 milions d'euros. Per al Museu d'Art Contemporani de Barcelona, 1 milió d'euros. Són inversions que es pareixen totes bé i justes. Per a l'IBAM, l'Institut Valencià d'Art Modern, 171.000 euros, que es pareix molt malament. Aquesta regla de 3 es podria extrapolar a qualsevol dotació cultural, comparant el que s'invertís en Madrid, el que s'invertís en Barcelona i el que no s'invertís en València. I explicarem per què no s'invertís en València. L'IBAM, desgraciadament, ha sigut notícia aquests dies gràcies a Consuelo Císcar, un personatge que apareixia eixida de la pel·lícula de Tim Burton, esposa de l'encarcelat Rafael Blasco, saquejadora de l'IBAM, imputada també, com el seu fill, el fill de Rafael Blasco i de Consuelo Císcar, perquè el cas IBAM ha sigut un nou cas del Partit Popular en el País Valencià. Han saquejat tot el que ha pogut saquejar, fins i tot l'Institut d'Art Modern de València. L'IBAM té com a objectiu el coneixement, tutela, foment i difusió de l'art modern i contemporani. L'IBAM va rebre en 2016 una ridícula partida de 170.000 euros. Però la falta d'un informe preceptiu del propi Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques exigit per la llei d'estabilitat pressupostària va comportar que no es concedirà aquesta subvenció. Per culpa de Montoro, Montoro no va aportar una subvenció que li corresponia a l'IBAM. L'IBAM 2016 ha passat sense un duro perquè Montoro no ha fet l'informe que li corresponia fer. Este funcionament anormal imputable al Ministeri d'Hisenda es va traduir de nou en un dany irreparable. La partida pressupostària havia baixat des del 2010 a 250.000 euros, al 2016 a 171.000 euros. El 2016 s'han quedat sense un euro. Pensàvem, alguns tenien la bona esperança que en els pressupostos generals de l'Estat per al 2017 aquest error imputable únicament a Montoro s'hagués solucionat i veiem de nou les partides dels pressupostos generals de l'Estat com la partida per al 2017 són 171.000 euros. Per tant, en 2016, per culpa de Montoro, per la irresponsable gestió del Partit Popular, l'IBAM ha rebut 0 euros. Es pareix una nova burla i hem aprofitat la moció que ha presentat el Partit Socialista per a intentar recordar i intentar posar la cara roja a qui sabem que no se ruboritza per res. Per culpa del Partit Popular, per culpa de Montoro, l'IBAM ha perdut un any de subvencions i ens agradaria que el Partit Socialista aprovara aquesta esmena i que se pogués demanar a instar el govern que en el 2017 s'invertir en el que ens deu. Encara així, si el Partit Socialista preferís no incorporar la nostra esmena, ho farem com a esmenes als pressupostos generals de l'Estat. Gràcies.